música i lletra, collons, hòstia, varis d'algun, vinga. Voleu cantar un poquet? No, no sabeu. Saps, no tinc molt que donar-te. Soc una ànima trista del carrer. No és recomanable que tornes. No t'enganxes del que veus. El teu cos dibuixa formes, maneres d'entendre la pell. Suau i lentament acarona. En tornes el desig valent.